Comencem pel principi. Com obrir un compte, un canal a YouTube? Per a tindre compte en YouTube necessites primer tindre un compte a Google, a Gmail. Aleshores, amb este compte de Gmail anirem a youtube.com i ens fixarem que en la part superior de la pantalla, a mà dreta, hi ha una icona, un circulet que tindrà pues, la nostra fotografia o una icona del nostre compte de Gmail. Cliquem en aquesta icona i ens eixirà, es desplegarà un menú. En aquest menú intentarem anar a YouTube Studio. En clicar sobre YouTube Studio ens eixirà esta finestra, que significa que estem intentant entrar a YouTube Studio, però com que no tenim un canal encara, ens demana crear un canal. Primer haurem d'indicar el nom, que pot ser el nostre nom o el nom que hàgim triat per al canal. Sobre el tema del nom, sí que és cert que els canals de Booktube solen tindre alguna relació amb el tema que tracten, que és la literatura, no? Ja que és com un indicador perquè la gent sàpiga de primeres sobre què va el teu canal. Aleshores, per exemple, el meu és la prestatgeria de Marta i fa referència a la prestatgeria on guardem els llibres. El d'Amaya Crespo és paper i píxels, en referència al paper dels llibres i als píxels de la pantalla. I així moltíssimes altres paraules amb les que podeu relacionar el nom del vostre canal. Però bé, una vegada triat el nom, l'anotem ahí i li donem al botó blau que fica crear canal. Una vegada creat el canal, accedim al que és YouTube Studio, que és com una mena d'escriptori de youtuber, no? Com veieu, tenim el tauler, però a mà esquerra tenim la icona del nostre canal i hi ha una sèrie d'ítems que són les diverses accions o les opcions que tenim respecte al nostre canal. Tenim el tauler, que és com la visió general, tenim la pestanya dels vídeos, on podrem anar veient els vídeos que publiquem i també les estadístiques, les visualitzacions, els subscriptors que tenim, el temps de visualització d'un vídeo. També tenim una opció que posa biblioteca d'àudio i és que YouTube, per als seus creadors, per a les persones que tenen un canal, habilita una biblioteca de música i d'efectes de so que estan lliures de drets i aleshores podem utilitzar per als nostres vídeos sense por a que ens facin alguna reclamació d'autor, etc. La primera cosa que farem amb el nostre canal serà verificar-lo. D'aquesta manera anem a configuració, li donem a la pestanya de canal i buscarem requisits de les funcions. Ahí tindrem al final del tot una opció que ens durà a una altra pàgina que es diu estat de funcions i ahí li donarem o clicarem en el botó que posa verifica. A partir d'ahí ens demanarà el número de telèfon per a enviar-nos un codi i, com en altres pàgines web, per a verificar que som nosaltres, per a comprovar-ho. Quins avantatges o per què hem de verificar el canal o es recomana verificar el canal? Tindre el canal verificat ens permet desbloquejar algunes funcions del nostre canal de YouTube, no? Com podria ser els enllaços externs o les miniatures personalitzades. Les miniatures personalitzades són bastant importants perquè són les imatges que veiem als vídeos, com si fos la caràtula d'un disc de música o d'una pel·lícula. Són importants precisament perquè sol ser la primera cosa que veiem del vídeo. Si no l'imposem, YouTube tria aleatòriament un fotograma del vídeo, que és el mateix que si agafarem un vídeo i el pausarem aleatòriament. Com veieu, no és molt habitual eixir a favorit. Per això sempre se sol recomanar dissenyar o afegir una miniatura personalitzada al vídeo que estem publicant. Una vegada verificat el canal, podem tornar al nostre tauler i si cliquem una altra vegada en configuració i li donem a la pestanya de canal una altra vegada, trobem primer el nom del nostre canal i ens demana paraules clau, que són paraules que estiguen relacionades amb el contingut que anem a fer o amb el nostre canal. Jo, per exemple, si és un canal de Booktube en valencià, puc escriure les paraules Booktube. Si li donem a intro es posa la paraula com a etiqueta, puc posar també valencià perquè és la llengua que vaig a utilitzar. Per exemple, quin tipus de llibres m'agraden, si m'agraden les biografies, m'agraden les novel·les. En resum, són paraules que tinguen relació amb el nostre canal per a que siga més fàcil trobar-nos
en una búsqueda, en una cerca, no? També podem posar el país i li donem a desar per a guardar els canvis que hem fet. Com veieu, en l'apartat de configuració hi ha diverses pestanyes a mà esquerra i dins de la pestanya de canal hi ha diverses subpestanyes, no? En una hem verificat el canal, en una altra hem acabat de configurar el canal amb paraules clau, amb el nom, amb el país. Si continueu explorant, veureu també que és ací on també trobem les opcions en el cas que volguérem eliminar el canal o amagar-lo i que no estiga en actiu, etc. Però vos anime també a que aneu trastejant un poc vosaltres i aneu investigant quines coses hi ha en tot el menú, en tota la configuració i quines possibilitats tenim de personalitzar i de donar-li forma al nostre canal. Espero que vos hagi sigut útil este tutorial sobre com obrir el canal de YouTube i ens veiem al canal d'Emociona't amb la lectura de Bromera.